Avui farem uns muffins de pastanaga i ametlla sense ou. Necessitarem 200 ml de llet vegetal, 100 g de pastanaga ratllada, 80 ml d'oli vegetal, 40 g d'ametlles crues en granet o en farina, 120 g de sucre morè, 200 g de farina, un sobret de llevat i ratlladura de taronja. Rentar, pelar i ratllar la pastanaga i la pell de mitja taronja. Posem en un bol la llet vegetal, el sucre i l'oli i remenem. Afegim la pastanaga i la pell de la taronja i continuem remenant. Afegim l'ametlla, la farina a poc i el llevat. Ho barregem tot molt bé, ha de quedar ben homogeni. Preparem els motlles i els omplim fins a 1/3 de la seva capacitat. Preescalfem el forn a 170 graus, calor d'alt i baix, i ho coem uns 25 minuts, a la part baixa del forn. Com sempre, comprovarem la cocció punxant-les amb un escuradents. Quan estiguin cuites, les traurem dels motlles i les deixarem refredar en una reixeta. No t'oblidis de subscriure't al nostre canal i fins aviat!